Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. Terrassa dona suport a la consulta del 9-N amb l'abstenció del PSC. Després de 4 sessions plenàries en 2 anys on s'ha debatut el procés independentista, finalment el grup municipal socialista s'ha abstingut i el ple de l'Ajuntament ha aprovat la proposta de resolució presentada per Convergència i Unió i Iniciativa per Catalunya Verds en suport a la convocatòria de la consulta. El ple ens ha deixat també el comiat de Josep Rull. El dirigent de Convergència se'n va de l'Ajuntament de Terrassa després d'11 anys. Ampliem detalls de tot plegat. Ho fem després de conèixer la resta de l'actualitat al més destacat aquest divendres en el següent sumari. El disseny d'un bòlid elèctric d'alumnes de l'ETSEAT guanya la fórmula Italy Student 2014. És el primer equip de l'Estat en guanyar una prova de la competició internacional universitària. La divisió d'honor masculina i femenina d'hoquei herba comença aquest cap de setmana amb canvis en el format i el reglament. Es redueix la competició a 10 equips i es torna a la lliga regular a 2 voltes. L'espectacle Tabac Rouge de James Terrier ha donat el tret de sortida del festival TNT. Fins diumenge es podran veure 23 espectacles a diversos espais de la ciutat. Com dèiem, Terrassa ha donat suport a la consulta del 9-N amb l'abstenció del PSC. L'Ajuntament ha aprovat la proposta de resolució que havien presentat Convergència i Unió i Iniciativa per Catalunya en suport a la convocatòria de la consulta. L'abstenció dels socialistes ha deixat sol al Partit Popular, formació que hi ha votat en contra. El PSC no serà un obstacle perquè Terrassa voti el 9 de novembre. Amb aquestes paraules ha acabat el portaveu del grup municipal, Amadeu Aguado, el segon torn d'intervenció en aquest punt de l'ordre del dia. Així, després de 4 plens en 2 anys on s'ha debatut aquesta qüestió, el grup municipal socialista s'ha abstingut i el ple de l'Ajuntament ha aprovat la proposta de resolució presentada pels grups municipals de Convergència i Unió i d'Iniciativa per Catalunya Verds en suport a la convocatòria de consulta. El 9 de novembre no és el problema. El 9 de novembre és l'oportunitat. La llei de consultes no és el problema, la llei de consultes és l'oportunitat. És l'espai de confluència democràtica entre Catalunya i l'Estat espanyol. A qui li fa por la democràcia? A qui li fa por conèixer l'opinió dels catalans i les catalanes? És que és inaudit, és inaudit. No volem saber de cap de les maneres què pensen els catalans, no què decideixen els catalans, què pensen els catalans. Això en un sistema democràtic sa, és impensable que no es pugui produir. La pregunta del 9-N és una pregunta àmplia i inclusiva que arriba a totes les sensibilitats. Per tant, la consulta és el millor instrument. Per què? Perquè és legalment possible, perquè és democràticament impecable i perquè és socialment desitjada. Però sobretot, i ara, políticament, perquè és imprescindible. El Partit Popular ha votat en contra per aquests motius. Perquè ens sentim orgullosos de ser catalans i, per tant, espanyols. Perquè estem en contra de la independència de Catalunya. Perquè estem en contra d'aixecar murs i fronteres entre espanyols. Perquè no volem una Catalunya dividida i fracturada socialment. Perquè defensem el model territorial de l'Estat de les Autonomies. Perquè defensem la Constitució espanyola i, per tant, la indissoluble unitat de la nació espanyola, la nostra nació. Perquè defensem la Catalunya plural que no vol trencar amb Espanya. Perquè no volem una Catalunya empobrida fora de la Unió Europea. I perquè defensem una Catalunya a Espanya i una Espanya amb Catalunya. Els socialistes argumentaven així el sentit del seu vot. En la democràcia, nosaltres no serem un impediment perquè la gent pugui votar. I en la legalitat, nosaltres serem un garant com a institució democràtica. No serem un impediment, i encara menys un ajuntament que ha estat dels pocs, per no dir l'únic, que ha consultat els seus ciutadans partides d'inversió municipals en processos participatius. No tindria sentit fer-ho. Ja han estat vinculants. La proposta de resolució ha obtingut els vots favorables de Convergència i Unió, Iniciativa i l'abstenció del PSC. La decisió dels socialistes ha estat rebuda amb aplaudiments a la sala. L'alcalde Jordi Ballar ha intervingut per deixar clar que la seva formació s'ha abstingut per aprovar la moció. Aquest ajuntament, la casa de tota la ciutat, és i seguirà sent un ajuntament democràtic, un ajuntament de tothom i per tothom, sense excepció. Un ajuntament que defensarà activament les llibertats i la democràcia, passi el que passi. Un ajuntament que defensarà la convivència, el respecte, la igualtat i el civisme. El meu compromís com a alcalde és ser l'alcalde de tothom, i això intento ser cada dia i ho faré fins al final d'aquest mandat.
i sóc molt conscient que estem vivint moments històrics, complicats, incerts i esperançadors. Crec que els hem de viure amb molta serenitat, pas a pas, perquè al final, efectivament, el poble de Catalunya pugui votar legalment en una consulta clara i neta que sigui impecablement democràtica. Ballar ha conclòs que Terrassa i Catalunya trobaran un camí a l'alçada del moment històric que viuen. Mentre el ple de l'Ajuntament debatia la proposta de resolució presentada pels grups municipals de Convergència i Unió i d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, el col·lectiu Terrassa per la Independència convocava aquest dijous al vespre una concentració al Raval de Montserrat davant de l'Ajuntament. La concentració tenia l'objectiu de manifestar el suport de la ciutadania a la moció sobre la consulta del 9-N. Des de la delegació local de l'Assemblea Nacional Catalana s'havia animat els ciutadans a vestir-se amb la samarreta groga per tal de pressionar a la resta de partits a votar-hi favorablement. Aquesta moció ha estat promoguda per l'Associació de Municipis per la Independència i l'Associació Catalana de Municipis. Uns 700 municipis han aprovat la moció, entre ells el de Terrassa. El Partit Popular no aconsegueix el suport en la proposta sobre la Constitució. Els populars volien que l'Ajuntament manifestés solemnament que no incompliria mai la Constitució espanyola. En canvi, sí ha prosperat la petició de retirada de qualsevol tipus de reconeixement institucional atorgat a Jordi Pujol. Just abans del sí del ple a la celebració de la consulta, el grup municipal del Partit Popular ha volgut que l'Ajuntament de Terrassa manifestés solemnament que no incompliria mai la Constitució espanyola i que actuaria sempre conforme a la Constitució i a la resta de l'ordenament jurídic. També ha volgut que l'alcalde manifestés que actuaria sempre de conformitat a la Constitució. Per al portaveu municipal era una qüestió òbvia que totes les formacions havien de votar a favor, però la resta de partits hi han votat en contra. El que ens preocupa, com a terrassencs, i per això formulem aquesta proposta, és que l'Ajuntament de Terrassa i o l'alcalde incompleixin o puguin incomplir la Constitució, la llei. Esperem que no. El que està exigint el carrer és la de reivindicar, treballar, lluitar per la necessitat d'iniciar una nova etapa política i democràtica amb un nou model social, econòmic i polític, amb l'objectiu fonamental aquest de defensar els drets nacionals i els drets socials. I lamentem moltíssim que vostès, justament, allò que era un instrument d'entesa, l'hagin acabat convertint en un instrument de confrontació. I aquesta és la seva responsabilitat. Malament si un país ha de garantir el compliment de les seves lleis a cop de propostes de resolució als plens, interessades i partidistes. I, si em permeten, retrògrades. Gràcies. Fins i tot l'alcalde Jordi Ballar, i per al·lusions directes, ha intervingut. Per tant, li diem molt clar que no caurem a nivell institucional en la seva estratègia partidista, en la seva estratègia electoralista. El PP sí que ha aconseguit aprovar la segona de les seves mocions, la que demanava la retirada de qualsevol tipus de reconeixement de caire institucional atorgat per l'Ajuntament de Terrassa a Jordi Pujol, expresident de la Generalitat. I hem de seguir parlant de qüestions relacionades amb el ple. Unanimitat a l'Ajuntament per reclamar un centre d'atenció diurna a Terrassa. El consistori demanarà una reunió urgent amb la consellera de Benestar Social i Família, Neus Munté, per crear una comissió que posi en marxa la redacció del projecte d'una residència per a persones amb discapacitat intel·lectual. L'Ajuntament de Terrassa sol·licitarà una reunió urgent amb la consellera de Benestar Social i Família, Neus Munté, perquè es constitueixi una comissió per posar en marxa el procés de redacció del projecte d'una nova residència, centre d'atenció diurna i respir per a persones amb discapacitat intel·lectual, així com la planificació de la seva construcció. Segons dades de l'Anuari Estadístic de Terrassa, el 2012 hi havia a Terrassa 12.756 persones amb discapacitat. D'aquestes, 1.461 amb discapacitat intel·lectual i 4.871 amb un grau de discapacitat reconegut del 65% o superior. Malgrat aquestes xifres, l'oferta de places de servei de centre d'atenció diurna a la ciutat es limita a 18 places. Tant aquestes com les de residència estan permanentment ocupades amb un grau de rotació molt baix.
Conscient d'aquest desajust, el 2009 l'Ajuntament va cedir a la Generalitat uns terrenys de 10.000 metres quadrats per la construcció d'un nou centre que permetés ampliar les places ofertes actualment des de l'equipament de la Pineda, però que fins ara no s'ha dut a terme. Per aquest motiu, tots els grups municipals han consensuat una proposta de resolució per desencallar aquesta vella reivindicació i han manifestat el seu compromís per promoure accions de millora que contribueixin a reduir la doble vulnerabilitat del col·lectiu. El consistori recull així la demanda sorgida de la taula de la discapacitat i impulsada per la coordinadora Capaç, entitat que integra les associacions de pares i mares de les quatre escoles d'educació especial de Terrassa i d'altres persones amb discapacitat intel·lectual i les seves famílies. Terrassa també exigirà a la Generalitat que garanteixi la cobertura de les beques menjador. El grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa ha portat al ple una moció. El Partit dels Socialistes i el Partit Popular han donat suport a la proposta. 137 infants estan actualment en llista d'espera a Terrassa per accedir a una beca de menjador escolar, tot i que compleixen tots els requisits establerts pel Departament d'Ensenyament. Aquest curs s'han recollit a la ciutat gairebé 3.200 sol·licituds, un miler més que dos cursos enrere. D'aquestes se n'han acceptat 2.063, però encara hi ha 250 expedients pendents de resoldre. A més, només un 5% de les beques concedides cobreixen la totalitat del cost del menjador. La resta de famílies han de fer-se càrrec del 50%. Davant d'aquesta situació, el grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa ha portat al ple una moció per reclamar a la Generalitat que compleixi el seu compromís de garantir la cobertura amb beques menjador a tots els nens i nenes amb necessitats socials reconegudes. Demanen que es desencallin els 137 casos en llista d'espera i que es garanteixi la cobertura de la resta. El Partit dels Socialistes i el Partit Popular han recolzat la proposta. Els donaré una dada per il·lustrar fins a quin punt entenem que això és insuficient. Només un de cada quatre infants de la ciutat que viuen en llars d'ingressos zero i que han demanat beca han rebut beca menjador completa. No sé si és capacitat de gestió o una manca de sensibilitat. Jo crec que això és molt important i li dic sense acritud, però penso que és molt important que la Generalitat sigui sensible en un tema que és importantíssim. Y a lo que no se puede abocar a las familias es a interponer recursos frente a la Administración reclamando un derecho que previamente tienen y que les ha sido concedido y que, insistimos, a día de hoy no está abonado, no sabemos exactamente por qué. Des del grup municipal de Convergència i Unió han recordat que el procés no està tancat, que encara s'hi està treballant i que, tot i això, a Terrassa s'han atorgat 363 beques més que el curs passat. S'hi treballa des del Consell Comarcal per tal d'aclarir les incidències relacionades amb el creuament de dades amb l'Agència Tributària, però malgrat tot en fem una valoració positiva. Evidentment el sistema no és perfecte. D'aquest canvi, d'aquesta evolució en les dades i de l'augment del nombre de beques i que per primera vegada hi hagi beques al 100%. Evidentment tot és millorable, però si es fa un esforç, jo penso que s'ha de reconèixer, i aquesta vegada és gairebé objectiu de reconèixer aquest esforç i aquesta millora en el sistema, un sistema més just que atorga més beques i que evidentment encara no està tancat el procés. L'equip de govern assegura que continuarà aportant les partides necessàries per complementar les mancances del sistema de beques menjador a la ciutat. Aquest any hi destina 400.000 euros i 200.000 més addicionals per cobrir necessitats en períodes no lectius. El ple també ha decidit demanar a la Generalitat que no retalli el servei de transport sanitari a la comarca. És la petició d'una proposta de resolució del PSC que ha rebut el suport de la resta de formacions polítiques, tret de Convergència i Unió, que hi ha votat en contra. L'Ajuntament de Terrassa demanarà a la Generalitat que no retalli el pressupost destinat a transport sanitari a la comarca i que es mantingui el servei. És la petició d'una proposta de resolució del PSC que ha rebut el recolzament d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa i també del Partit Popular. L'administració catalana vol posar en marxa un nou model de gestió del transport sanitari i ja ha anunciat una reducció del pressupost del 10% al Vallès. Segons el text, això es traduiria en una disminució d'1,2 milions d'euros, passar de 60 a 21 vehicles, una reducció en l'atenció de gairebé 31.500 hores, així com l'eliminació de les unitats bàsiques de reforç d'hivern i la pèrdua de les unitats de suport vital avançat. Els defensors de la proposta denuncien que el nou model suposarà un risc per la salut de la ciutadania i acabarà perjudicant una sanitat pública ja de per si afeblida per l'impacte de les retallades.
Creiem que aquesta retallada mostra la poca sensibilitat d'aquest govern vers els malalts que es veuen abocats a una situació d'indefensió que afecta la seva salut i a la seva qualitat de vida. Cal denunciar, a més, que és una retallada que s'acarnissa especialment en la nostra comarca. Algú ens haurà d'explicar per què el nostre transport sanitari patirà una retallada de gairebé 1.200.000 euros quan la dotació pressupostària pel conjunt de Catalunya es manté. Si actualmente ya existen problemas en efectuar traslados a hospitales dependiendo de la zona de residencia, con este modelo que se plantea, las incidencias podrán llegar a ser mucho más acuciadas, pudiendo ser en algunos casos graves. Recordemos que de esto ya existen ejemplos, por desgracia, tanto en nuestra comarca como en otras comarcas. El grup municipal de Convergència i Unió ha defensat el nou model perquè asseguren que garanteix la cobertura territorial i un millor ús dels recursos. Les circumstàncies econòmiques que tots coneixem i que ara no ens hem d'estendre aquí fan que la gestió dels serveis públics hagi de ser el més eficaç i eficient possible. A totes les administracions s'han de donar els mateixos serveis amb menys diners. És que no ho estem fent aquí a l'Ajuntament? Clar que sí. Des de Convergència i Unió han demanat no generar alarmisme davant d'un model que encara s'ha d'implantar. El ple del mes de setembre ha servit perquè Josep Rull s'hagi acomiadat de l'Ajuntament per centrar-se en el procés sobiranista. En el seu comiat, tot i reconèixer que li hagués fet molta il·lusió ser alcalde de Terrassa, el dirigent convergent i diputat al Parlament creu que en aquesta nova vessant de la seva carrera política podrà continuar servint a la ciutat i també a Catalunya. El ple de setembre ha estat el darrer de Josep Rull com a regidor de l'Ajuntament de Terrassa. El polític renuncia al seu càrrec com a president del grup municipal i encapçalar la llista de Convergència i Unió per optar a l'alcaldia de Terrassa a les eleccions municipals del proper mes de maig. Rull tanca així la seva faceta municipal després d'11 anys per centrar-se en el procés sobiranista. Tot i que ha reconegut que li hagués fet molta il·lusió ser alcalde de Terrassa, creu que en aquesta nova vessant de la seva carrera política podrà continuar servint a la ciutat i a tot Catalunya. Avui la millor manera de servir el meu país i la meva ciutat i els terrassencs i les terrassenques és prendre la decisió que he pres, que és reforçar a nivell nacional en la meva condició de dirigent de Convergència i de diputat al Parlament de Catalunya, permetre treballar perquè aquest somni de llibertat de molts catalans sigui possible. Els portaveus de la resta de grups i el mateix alcalde, en nom del PSC, li han dedicat elogis. Jo crec que tens convicció, energia i la determinació de fer. Jo crec que és la marca Rull. Que tens exigència, una exigència raonada però valenta, constructiva quan cal i crítica quan és necessària. I entens la política com el compromís amb unes idees i la força per lluitar per aconseguir acostar-s'hi amb elles. Seguint amb el camí el que ens estan portant les irresponsabilitats de Mas, ara Terrassa perd un gran regidor, perd un gran terrassenc com a regidor. El millor orador d'aquest ple parlamentari, aquest afegitó ja li vaig enviar per escrit, sens dubte, i un treballador incansable. Incansable, un exemple en aquest sentit, i amb una energia envejable, en certa manera el que deia el senyor Pérez. I una cosa molt important en política, amb independència de la discrepància, i que en aquests moments és absoluta, que puc tenir amb ell. Què es creu o què es diu? Ha estat un adversari més incòmode que difícil, i dic adversari que no un amic, jo penso que és un matís important, jo penso que ha estat un bon regidor, ha estat un bon cap de l'oposició, ha donat nivell, com s'ha dit també doncs, en els debats que s'han fet en aquest ple, i és evident que jo des de sempre, i també li he de dir avui públicament, li he admirat molt la seva capacitat de treball, la seva força, la seva empenta, la seva convicció, el seu coneixement també profund de la ciutat, coneix perfectament doncs, tots els barris, la seva tossuderia, el seu esperit de treball, segur que el trobarem a faltar, com a contrincant he de dir que és un os, i per tant la ciutat avui perd un gran polític pel respir dels seus adversaris. La seva sortida donarà entrada al consistori a Gràcia Escàvia, número 10 de Convergència i Unió. La formació ha de donar a conèixer en els propers dies la persona que liderarà la llista a les municipals.
Els trens dels ferrocarrils de la Generalitat arribaran a Can Roca l'estiu vinent. Ho ha assegurat el conseller de Territori i Sostenibilitat, Santi Vila, després de visitar l'estat de les obres de l'estació Vallparadís Universitat. A principis de la primavera es donarà l'obra per acabada i serà aleshores quan entrarà ferrocarrils de la Generalitat per iniciar les proves dels trens a les vies. Coincidint amb la visita, el conseller ha signat a Mútua de Terrassa l'acord per al lloguer per 50 anys i un total de 9 milions d'euros de 14.000 metres quadrats de l'edifici de la nova estació. Allà hi traslladaran serveis com preoperatori, rehabilitació i la Fundació Integràlia, entre d'altres. El president de Mútua de Terrassa, Josep Batriu, assegura que també a la primavera estarà enllestida la passera que s'ha de construir per sota del pont de l'Avinguda Jaquar i que ha d'unir l'edifici central de la plaça del Doctor Robert amb el nou de ferrocarrils. Les obres començaran amb caràcter imminent. Que bonita que és. Avui, en definitiva, exhibim en aquest projecte la capacitat de fer possible un partenariat públic-privat on la iniciativa privada i l'administració treballen junts per l'interès general, subratllo, pel bé comú, per l'interès general, amb un ànim legítim, de que les coses surtin bé, de que si podem guanyem diners i que a més, doncs, els qui tenim l'obligació d'optimitzar els recursos ho puguem fer-ho. I coincidint amb la celebració del ple de l'Ajuntament del mes de setembre, del qual hem parlat fa un moment, la Plataforma pel Dret a l'Avortament de Terrassa havia convocat una concentració al Raval de Montserrat contra la violència masclista. Desenes de ciutadans han seguit la crida de la plataforma i s'han mobilitzat equipats amb una samarreta o camisa de color lila. La Plataforma pel Dret a l'Avortament de Terrassa està formada per diverses entitats, partits polítics i sindicats. Aquests són el Casal de la Dona, la Comissió d'Igualtat d'Esquerra, la Comissió d'Igualtat del PSC, Comissions Obreres, UGT, Dones amb Iniciativa i Iniciativa per Catalunya. La plataforma s'ha felicitat de la marxa enrere de la reforma de la llei de l'avortament que ha provocat la dimissió del ministre Gallardón. Més coses, la multinacional espanyola Ficosa, dedicada a la producció de sistemes i components per a cotxes, manté negociacions molt avançades amb la japonesa Panasonic per entrar en l'accionariat de la companyia amb seu a Viladecavalls com a soci industrial i tecnològic. Les negociacions estan molt avançades perquè es pugui tancar una aliança industrial al sector de l'automòbil. Això permetria un alleugeriment important per Ficosa, castigada pels problemes financers derivats de la crisi. Panasonic pagarà entre 143 i 216 milions d'euros, és a dir, preveu comprar una participació propera al 50% de Ficosa, segons ha publicat el diari japonès Nikkei. L'operació es podria tancar a finals d'any o, com a molt, trigar a inicis del 2015. També s'especula que Panasonic pugui posteriorment incrementar la seva participació a Ficosa, tot i que els actuals propietaris, les famílies Pujol i Tarragó, volen mantenir el control de la companyia, és a dir, tenir més de la meitat de capital. El disseny d'un bòlid elèctric d'alumnes de la UPC ha resultat campió de la Fórmula Student, una competició en la que prenen part universitats de tot el món. El projecte l'ha dut a terme l'equip de l'UPC Co-Racing, format per 25 estudiants de l'ETSEIAT, que han valorat el fet que el seu motor sigui 100% elèctric. El cotxe elèctric Eco RZ, dissenyat per estudiants de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeries Industrial i Aeronàutica de Terrassa, l'ETSEIAT, s'ha proclamat campió de la Fórmula Italy Student 2014, que premia el millor disseny de vehicle monoplaça realitzat per estudiants universitaris. El concurs consisteix en una sèrie de proves que han de superar davant d'un jurat molt exigent, format per professionals del món del motor de competició. A la prova es van presentar 80 equips d'universitats de tot el món. El veredicte es va donar a conèixer el passat 1 de setembre i va declarar com a guanyador l'equip UPC Eco Racing, format per 25 estudiants de l'ETSEIAT. Aquest dijous, els alumnes han presentat el disseny del bòlid vencedor i han valorat el fet que el seu motor sigui 100% elèctric, tenint present que fins ara aquest tipus de vehicles eren híbrids. Aquest nou cotxe es començarà a fabricar amb la finalitat que estigui preparat per competir amb altres monoplaces en competició oficial a partir de l'any 2015. Després de la celebració del Campionat de Catalunya d'hoquei herba, aquest cap de setmana arrenca la competició oficial en categoria nacional de la Divisió d'Honor.
I ho fa amb canvis notoris que van des de la reducció del nombre d'equips, passant per la durada dels partits en 4 parts i no pas 2, com fins ara. Aquest cap de setmana arrenca la divisió d'honor masculina i femenina d'hoquei herba i ho fa amb canvis. En primer lloc es redueix la competició de 12 a 10 equips i es torna a la lliga regular a 2 voltes, a diferència de la temporada passada. Llavors, els equips es dividien en 2 grups per lluitar pel títol o pel descens de categoria al finalitzar la primera fase, arrossegant els punts acumulats durant la primera part de la competició. Això sí, la Federació Espanyola manté el format de Final Four entre els 4 primers classificats de la fase regular per decidir el guanyador i guanyadora, un canvi que agrada. A priori és un format que ens agrada. El que farà és que tots els partits seran importants. L'any passat nosaltres i ens va beneficiar, però l'any passat, per exemple, vam anar al camp del Holaceta, vam perdre punts i no va tenir cap mena de transcendència perquè són punts que no es van arrossegar a la segona fase. Penso que farà que els 4 que estiguin a la Final Four serà més meritori que no pas l'any passat. L'any passat doncs, ens va perjudicar, en el nostre cas, el fet de que estàvem a un punt de play-off a la final de la primera volta, però el canvi pel sistema de puntuació ens deixava més lluny, ens deixava 3 punts. No? Per tant, no trobàvem en aquest cas que fos un sistema just. No? I llavors d'alguna manera era un hàndicap de cara a començar la segona volta. No és el mateix estar a un punt de play-off que estar-ne a 3. No seran, però, les úniques novetats. La Federació Internacional va aprovar tot un seguit de canvis en la reglamentació que ja s'aplicaran a la Lliga. La novetat més significativa serà la durada dels partits. En lloc de les 2 parts de 35 minuts, es disputaran 4 períodes de 15. Sobre aquest aspecte hi ha disparitat d'opinions. A mi, por el momento, no me convence mucho, porque creo que a nivel local favorece a los equipos más débiles, sí, que les da más o de plantillas más cortas, le da mayores posibilidades y bueno, nosotros será una de nuestras bases, será la parte física y de ir machacando paso a paso hasta que se da el resultado y esto hace de que se corte un poco. Yo creo que nos irá bien a nosotros, yo creo que la intensidad que sí que buscamos y yo creo que nos ayudará en conseguir la intensidad que buscamos, ya lo buscamos el año pasado, pero tenemos que mejorarlo, tenemos que jugar con más intensidad, con más velocidad, con más verticalidad, yo creo que el formato nos ayuda en esto de conseguir lo que realmente ya estamos buscando hacer. El hockey está avanzando para intentarle darle la mayor espectacularidad posible y yo creo en esto también, todos estos cambios pues son positivos, pero hay que esperar un poco a ver cómo se desarrolla estos cambios nuevos, cómo se desarrolla la competición, pero vuelvo y repito, yo soy partidario de todo lo que pueda generar la mayor espectacularidad posible al hockey, bienvenido sea. La Lliga Espanyola, doncs, anivella les normatives que ja s'apliquen a l'Euro Hockey League o a la Indian Hockey League. Una altra de les modificacions previstes són els 40 segons que tindrà un equip abans de llançar un penal córner i després de la celebració d'un gol. El joc s'aturarà 2 minuts entre el primer i el segon quart i entre el tercer i l'últim, mentre que la mitja part serà de 10 minuts. Seguim amb el repàs que estem fent aquesta setmana als equips d'hoquei de la ciutat que militen a la màxima categoria. Avui li toca el torn al Club Egara, que es marca estar entre els millors en el seu retorn europeu. L'equip del Pla del Bonaire manté el bloc de la temporada passada. El Club Egara es va convertir la temporada passada en l'alternativa al Reial Club de Polo i només els shootouts van impedir que la Lliga viatgés al Pla del Bonaire. Mantenint aquest bloc de jugadors, el conjunt de Patricio Kinnan buscarà aquest any pujar a l'esglaó més alt del podi en alguna de les grans competicions. És un any molt il·lusionant per als ratllats que tornen a Europa després de molts anys sense competir-hi. A més, l'Egara accedeix directament a la fase final de l'Euro Hockey League i es podrà centrar, doncs, en la Lliga. De acuerdo a lo que hicimos el año pasado, lo bueno sería estar otra vez en semifinales de Liga y bueno, tratar de hacerlo lo mejor posible. El año pasado lo hicimos bien y bueno, la definición de shootouts, el Polo estuvo más acertado, más preparado y bueno, perdimos la Liga. Mi primera experiencia y muchos de los chicos también es su primera experiencia. Para el club estaba deseando volver a Europa después de muchos años que no podía entrar. I, bueno, serà, crec que, una experiència positiva. El porter Cesc Mata és l'única baixa del club del Pla del Bonaire, que recupera Ramon Romeu i Lluís Mercader, després de les seves experiències a les lligues holandesa i belga, respectivament. D'aquesta última també arriba l'internacional Àlex Depó. La conjunció de la qualitat del planter, amb l'experiència dels jugadors més veterans com Quico Cortés, Edi Tubau o Eduard Bosch, augmenta la competitivitat de la plantilla de cara a enfrontar-se als seus màxims rivals.
Se han reforzado todos, sí. El Athletic creo que tiene dos fichajes nuevos, el Club de Campo 3, con argentinos de primer nivel. Y bueno, nosotros en ese aspecto creo que somos los que nos quedamos un poquito atrás, pero bueno, seguimos con el concepto de tirar de la cantera. Es algo que me propusieron en este proyecto y que yo acepté, y bueno, se está haciendo un buen trabajo y bueno, hay que continuarlo. Digamos, antes era bastante más técnico el equipo, ahora es la fuerza que tiene desde que es un equipo. Bueno, creo que lo mejor de todo esto es de que va a ser levantar el nivel interno, sí, y el nivel de exigencia y de competitividad. El Club Egara debutarà a casa aquest diumenge davant del Holaceta. A priori, els de Quina no haurien de tenir problemes per sumar els dos punts contra el conjunt basc, dirigit per l'agarenc Joan Fitó. I en categoria femenina, el Club Egara afronta la nova campanya encara amb el record d'haver-se quedat a les portes de la Final Four de la temporada passada. Ara l'equip d'Adrian Locke vol fer un pas més i aspirar a tots els títols. La d'ara és una plantilla jove però experimentada amb noms propis. Dos minuts van apartar el Club Egara de la lluita pel títol de Lliga la temporada passada. Una espineta que les blanquiblaves volen treure's aquest any amb un equip molt jove, però experimentat. La consecució del Campionat de Catalunya ha donat una dosi de positivisme al conjunt d'Adrian Luc, que vol donar un pas més i consolidar-se entre els quatre primers. Sí, estamos pensando arriba, no hay ninguna duda. Quedamos en la puerta de playoff el año pasado, faltaban dos minutos por entrar en playoff, con más cerca imposible. Y este año no hay ninguna duda que es lo que queremos hacer. Pero para conseguir esto también tenemos muy claro que lo que curramos en los entrenos y la entrega en los entrenos es lo que marca la diferencia. Y si podemos hacer esto, pues mereceremos ganar los partidos. Y si no curramos durante la semana, pues es difícil conseguirlo. Pero yo tengo claro que si nosotros hacemos el trabajo bien y entrenamos bien y jugamos bien, yo creo que vamos a estar arriba en el playoff. Les del Pla del Bonaire mantenen el bloc de jugadores. Perla Cassell i Carla Mercader són les dues úniques baixes, però en el seu lloc arriben dues jugadores internacionals amb molta personalitat. Júlia Pons, procedent del Club Deportiu Terrassa, i Glòria Comerma, que torna a casa seva després de jugar a Bèlgica. Sens dubte, la terrassenca ha de ser el motor de l'equip. Sí, Gloria aportará mucho. Es jugadora de selección absoluta, técnicamente es muy, muy buena, físicamente es fuerte y aportará su talento aportará al grupo. Ya ha estado muchos años en el club, sabe lo que es nuestra liga, ha madurado desde que ha estado fuera y vuelvo con mucha ilusión de juntarse con el grupo que formamos el año pasado y hacer equipo aquí. Pero la base del trabajo de este año y así hizo el año pasado, con lo cual yo creo que formamos un buen equipo y ahora queremos lucir este año. Per veure el nivell que pot donar la Lliga i mesurar forces, l'Egara té un inici força complicat. Diumenge visita el Polo i en la segona jornada rep el vigent campió, el Club de Campo. L'espectacle Tabac Rouge de James Thierry ha obert aquest dijous una nova edició del festival TNT Terrassa Noves Tendències. El teatre principal ha acollit la inauguració del TNT i ho ha fet amb l'estrena a Espanya d'aquest espectacle, un híbrid entre la dansa i el teatre d'impacte visual extrem que serveix per donar pas a tres dies més de festival. En total són 23 espectacles, 13 dels quals són coproduccions i 13 són estrenes, moltes d'elles amb les localitats ja exaurides. Amb les imatges de l'estrena del TNT i l'espectacle Tabac Rouge de James Thierry, acomiadem l'informatiu. Poden seguir l'actualitat, atents del que passa, aquí a Canal Terrassa Vallès, també a la ràdio municipal i a internet, al portal terrassadigital.cat. Bona tarda i bon cap de setmana.